Bones tardes a tothom. Molt benvingudes, molt benvinguts. Avui tenim el goig de tenir amb nosaltres la Montserrat Bastardes Porcel, que de la manera que ella cregui convenient, ja va dir que tenia pensat com ho volia fer, ens parlarà de les escoles Bressol, del combat de les escoles Bressol a Barcelona des dels anys 30, 1932 a 2007. Bé, teníem moltes ganes que vingués la Montserrat després de la esplèndida, multitudinària presentació del llibre Les escoles Bressol de l'Ajuntament de Barcelona, Memòria Històrica 1962-2007. Bé, aquest llibre que es va presentar allà al Conservatori Superior Municipal de Música de Barcelona, a la sala d'actes plena de gom a gom, doncs suposava un canvi important en un camp en el qual nosaltres, des del Museu MUBA, Museu d'Història de Barcelona, hem de mirar a treballar. I és que si un museu de ciutat ha d'explicar la trajectòria del que és la ciutat, o sigui, els seus ciutadans en un marc físic al llarg del temps, hi ha temes com el de l'alimentació, que treballem fa temps, al llarg de les èpoques, el de l'habitatge, que aquest any alguna sorpresa donarem, o, sense anar més enllà, el de l'educació. Fa temps que estem treballant alguns temes d'educació, sobretot des del punt de vista de l'impacte social de l'ensenyament, de la capacitat que ha tingut l'ensenyament al llarg del segle XX, sobretot, de comportar un cert dinamisme social. I això ho tenim força estudiat, i aviat sortirà un volum publicat per Cèlia Canyelles i Rosa Toran sobre l'escolarització a Barcelona al segle XX, en el qual l'arc que es cobreix va de la primària en els anys, diguem-ne, doncs allò d'abans de la guerra, a passar de la guerra, en els anys en què realment el fonamental era tenir estudis primaris, a la secundària, als instituts, doncs ja, doncs passada la primera postguerra, als instituts doncs, de Barcelona. I vam agafar, per exemple, doncs el Infant Isabel i Joan d'Àustria, on hi havia l'Angeleta Ferrer, que havia estat a l'Institut d'Escola, i per tant hi ha una certa línia de treball que aviat es veurà aquest llibre. Però faltava una cosa molt important, que és potser la més important de totes, que és la de les escoles Bressol. Perquè és les escoles Bressol on es forja en bona mesura la personalitat dels nens i nenes que després aniran passant pels altres cicles educatius. I va ser doncs un privilegi conèixer la Montserrat, que vaig conèixer abans no hagués fet el llibre, i conèixer la Montserrat després de fer aquest llibre magníficament editat per l'Ajuntament de Barcelona. Nosaltres també som l'Ajuntament, però el MUBA té la seva línia editorial i aquesta és la de l'Ajuntament de Barcelona, magníficament editat. Llibre a partir del qual doncs, li vam demanar que en aquest cicle de diàlegs Història Urbana i Patrimoni, que compta amb la gent que és aquí, però compta també amb molts i molts seguidors per YouTube, doncs, que les tenim enregistrades i les col·loquem d'aquí a pocs dies, doncs tenir el goig de tenir aquí a la Montserrat avui, doncs en fi, és una cosa que ens feia molta il·lusió. Li agraïm molt que hagi acceptat l'encàrrec i em sembla que jo ja he dit tot el que havia de dir i moltes gràcies per ser aquí, endavant Montserrat. Hola, benvinguts i gràcies per ser aquí i també gràcies al museu perquè normalment el 03 no té gaire importància i en canvi des d'aquí, des d'aquesta casa, se li dona i se li dona també dins del marc del que en dieu renovació o com en dieu? El què? Aquest programa que esteu fent. Ah, no, aquest programa que fem són els diàlegs Història Urbana i Patrimoni i és un programa de reflexió històrica. Sí. De moviments que han canviat d'alguna manera el fer de la ciutat. Exactament. Va. Les escoles Bressol sempre han estat poc reconegudes, sempre han sigut guarderies i normalment
maltractades. L'etapa educativa 0-3 no s'ha reconegut fins als nostres dies. Quan vaig acabar de treballar a l'escola Bressol, vaig considerar que l'escola s'havia de donar a conèixer com es coneixen les escoles municipals. I vaig intentar fer llibre negociant amb diferents estaments de l'Ajuntament. Les escoles que hem arribat a ser escola pública érem escoles totes de l'Ajuntament. O rebíem subvenció o érem del Patronat Municipal de Guarderies, fins a passar a ser públiques. Hi va haver-hi una gran feina a fer perquè l'Ajuntament arribés a editar el llibre. Amb l'Ajuntament socialista no va tenir gens d'acolliment. Amb l'Ajuntament posterior de Convergència i Unió, una mica més de reconeixement, però volien ser molt protagonistes i vam decidir que no podia ser. Aleshores, amb el d'ara, amb el de Colau, va ser qui ho van publicar fa un any i mig. Bé, jo volia que fos l'Ajuntament, podia haver anat amb un altre editorial, però sent les escoles de l'Ajuntament, com diu el títol, les escoles Bressol de l'Ajuntament de Barcelona, memòria històrica del 32 al 2007, doncs tenia empeny en què fos l'Ajuntament. Perquè, a més, l'Ajuntament de Barcelona té una qualitat que sempre s'ha distingit per una estima a l'educació. Ja parlem del 1800, quan va a sol·licitud d'un capellà, d'un sacerdot, Joan Albert Martí, que va demanar una sala, va demanar algun lloc per poder fer classes. I l'Ajuntament li va deixar el Consell de Cent, el Saló de Cent, perquè de 6 a 8 del vespre pogués donar classe a nens pobres, sords muts. Així va ser ja un començament de la seva influència en quant a ensenyament. Després va dedicar molts dels seus esforços per altres menes d'escoles, com l'Escola de Música, l'Escola d'Arts i Oficis, les colònies escolars, el pressupost extraordinari de cultura entrant al segle XXI. Aquest pressupost no va aprovar-se per l'oposició de l'extrema dreta o de la dreta sense extrema, en la que no va acceptar que no hi hagués l'educació religiosa dintre de les escoles i que també pressuposava nens i nenes junts a les mateixes classes. Aquestes dues coses no es van acceptar i el pressupost no es va acceptar, però va servir com a base per a futurs negociacions. També va tenir la creació d'un patronat municipal escolar, l'Escola Maria Joana, Vila Joana d'Educació Especial, els primers grups escolars, la Comissió de Cultura, les escoles Montessori i, finalment, les guarderies municipals. Guarderies municipals, en un principi, estaven ubicades en el casc antic i era per fills de pobres, pobres. A mesura que va anar passant el temps, les escoles municipals van anar creixent també. N'hi havia de diferents models. Hi havia les escoles creades per veïns, hi havia les escoles religioses, escoles no, guarderies, religioses, hi havia diferents tipus d'escola i les creades pel propi Ajuntament. Aquestes, en un moment determinat, van arribar a ser 11. Aleshores, per un altre costat, hi havien totes les escoles privades. Escoles vol dir guarderies. Perdó, sí. Les guarderies privades, les guarderies de cooperatives, les guarderies religioses, les de parròquia,
dintre de les privades hi havia les que estaven en fany de lucre, com actualment encara n'hi ha, i també hi havia les que volien fer un tipus d'escoles en les que tingués cabuda tota mena d'infants vinguessin del cercle social econòmic a fons. I això era difícil. Era difícil perquè l'escola bressol és cara, ha de ser cara, perquè molt personal i pocs alumnes per personal. Quan una família té tres fills, tothom hi corre, i pobres, tres fills. Quan a una mestra se li col·loquen sis fills, sis nets, doncs, evidentment, costa molt. Per això és cara, perquè pel personal i pels pocs nens que es poden tenir. També la Generalitat va fer les seves llars d'infants d'aquella època. Estem parlant d'abans de la guerra, Durant la Segona República va donar un cop bastant important en quant a les seves llars d'infants i, sobretot, en decretar que l'infant és educable des del moment de néixer. I, a més, va enumerar les seves escoles, escoles bressol. Aleshores va venir la guerra. I amb la guerra, durant la guerra, hi va haver les guarderies de guerra que van fer molta labor. Van fer estudis que després aquí no es van poder aplicar, però sí que els van incorporar tant a França com a Mèxic com a Estats Units. Estudis molt importants perquè tenien molt personal. Aquestes guarderies es van ubicar en llocs de fàbrica, en racons de les fàbriques, que en no tenir els homes, que els tenien a la guerra, van agafar moltes dones. Però el material per treballar es va anar acabant i aquelles dones les podien passar a les guarderies. I tenien tant excedent de personal que els va donar l'oportunitat de fer estudis seriosos. Ja dic, aquests estudis després aquí va costar molt d'aplicar, però a fora sí, sobretot a Estats Units. Va venir la guerra i amb la guerra es va desfer tot. Quan dic tot, vull dir tot. El personal, les guarderies van tornar a tenir un sentit benèfic, totalment, ja es va deixar de dir escoles bressol, la majoria de guarderies eren de caire religiós i sense gaires ajudes. El personal d'aquestes guarderies s'anaven trobant amb la carpeta sota el braç, cada un amb els seus documents per demanar ajudes a diferents entitats, a la Generalitat, que no era Generalitat, com se'n deia? A la Generalitat, a la Diputació, a l'Ajuntament com a centre entitat més propera. S'anaven trobant per demanar doncs subvencions, bàsicament. Sempre havia volgut que aquestes escoles passessin a ser pròpies, a ser públiques, com van ser-ho les escoles de primària i secundària, que es van unir també dintre del moviment del CPEC. Doncs les guarderies també anaven cap a aquest camí. Quan es va acabar la guerra, la dona es va incorporar més al treball, a treballar. Feia falta homes, molts dels homes no van tornar i les dones havien de tirar la família endavant. Si la dona treballa, es necessita un centre on deixar els nens. Però ja hi havia tot un pensament
que no es volia deixar els nens per deixar-los i prou. Com deia el Ministeri de Madrid, que deien centros de guardia y custodia para los hijos de las madres trabajadoras. Les d'aquí no es conformaven amb això. Els d'aquí volien alguna cosa més. I aquests centres també volien donar una pedagogia i una manera de fer diferent de la que es feia fins al llavors. A partir dels anys de la guerra fins als anys 60 i pico, van ser uns anys molt foscos per les escoles, amb poca quantitat de fons i amb haver de seleccionar famílies. Clar, si no podien pagar, no podien entrar. Tot i que els mestres cobraven poquíssim, la majoria dels mestres no tenien seguretat social, però l'escola de Bressol és cara. Bé, es van anar ajuntant i coneixent tot un tipus d'escola, aquesta escola que demanava poder passar a ser pública i poder tenir els infants de totes les esmenes socials, estaments socials, i al mateix temps que tenien les inquietuds. Aquestes escoles es van anar unint, van anar incorporant diferents maneres de fer, es reunien sovint, cada escola tenia uns grups de treball, fossin pedagògic, de funcionament, fossin de repercussió per donar a entendre què pretenien aquestes escoles, aquestes guarderies. I ens trobàvem, vaja, a tots els estaments, sobretot donàvem la llauna a l'Ajuntament. Amb l'alcalde Masó, que va estar del 73 al 75, es va aguditzar totes les lluites, moltes lluites. Penseu que no el deixàvem respirar, pobre. I vam obtenir d'ell el primer prometent-se de mirar de fer un patronat municipal de guarderies. Això ens agradava com a primer pas, no com a públiques, però com a primer pas per arribar a ser públics. Però anàvem passant el temps i això no es portava a terme. I van haver-hi moltes manifestacions aquell temps. En el llibre està detallat les lluites que van haver. Aleshores va plegar en Massó i va seguir l'alcalde Viola. Amb l'alcalde Viola no va voler-se entendre amb el moviment de les guarderies. I va dir que tot això de l'alcalde Massó eren maçonades i que no se'n feia càrrec. Aleshores es va anar organitzant totes les escoles, es va fundar la coordinadora d'escola de guarderies infantils i va haver-hi una gran, diem, manifestació, digue-li com vulguis, d'una tancada. Es va fer durant una setmana una tancada, pares, mares, mestres, treballadors, infants, dins de les escoles, durant més de 7 dies. Això va tenir una gran repercussió a la ciutat. Eren pocs els que encara en èpoques d'en Franco s'atrevien a fer una tancada d'aquesta mena. Després va venir el Socies i en Socies va voler-se entendre amb els moviments i va tornar a prometre el patronat municipal de guarderies. Tot i així, va ser per la lluita, sort que teníem que tant les associacions de veïns com els polítics en clandestinitat,
com les famílies de les mateixes escoles van recolzar en tot moment aquesta lluita per poder passar a públiques. Després, a cap d'un temps, com un pas més de les lluites, van canviar el nom de guarderies, primer per llar d'infants i a cap d'un temps per escola bressol, recordant les escoles de la Segona República. Des del Ministeri de Treball va haver-hi una temporada que, considerant les guarderies estaven en pitjors condicions, va arribar a concedir el nom de guarderia laboral. I això donava peu a tenir una petita subvenció. Les guarderies laborals no podien dir que eren escoles d'ensenyants, d'educatives, no es podia dir, sinó que s'havia de dir cooperatives, industriales i el nom de l'escola. No sé què elaboràvem, no? Per sentir-ho. Laborales, guarderies laborales, i el nom era cooperativa industrial tal. Aleshores vam tenir diferents regidors, perquè l'Ajuntament anava canviant, i podíem parlar bastant amb els regidors, i cada un hi donàvem doncs, la pallissa que ho corresponia. I al final va venir amb l'alcalde Maragall, que va concedir que es fes ja el patronat municipal de guarderies. Amb ell també es va elaborar el primer conveni col·lectiu, perquè una vegada vam tenir el patronat de guarderies, la qüestió econòmica, tot i que no tothom va passar a ser municipal, les escoles teníem subvencions i aleshores podia, la qüestió econòmica podia una miqueta més balançat. Però no en vam tenir prou. Aleshores les lluites les vam dedicar més que res pel personal. Demanàvem més sou, demanàvem estar tothom a la Seguretat Social, demanàvem poder rebaixar les ràtios, etc. En aquesta època també van haver-hi moltes lluites. Quan es va fer l'últim conveni col·lectiu va ser perquè el patronat es va dissoldre i totes les escoles van passar a l'Institut Municipal d'Educació. I en aquest moment es van ajuntar les escoles pròpies dels que eren municipals amb les escoles de la coordinadora. Però no totes les escoles de la coordinadora van arribar a ser públiques fins passat un temps. Va venir l'alcalde Clos, aquest el vam deixar bastant tranquil. L'alcalde Areu, amb cada un anàvem fent reivindicacions específiques. Quan un dia estàvem en una manifestació a la plaça Sant Jaume, que era un lloc molt habitual, doncs ens vam adonar que s'estava fent un homenatge a les escoles municipals. I a mi se'm va sentar molt malament que mentre nosaltres estàvem allà al carrer demanant cada dia millores a les escoles, que tenien molt més fàcil tot, se'ls estés fent un homenatge, quan nosaltres estàvem també fent un servei educatiu important. I vaig pensar que un dia o altre això s'havia d'escriure. I des d'aleshores vaig tenir aquesta idea. Dolors Canals, no sé si la coneixeu, era una gran pedagoga, va dir que tot poble, tota institució, té un passat sobre el qual se situa el present que configura el futur.
L'escola Bressol com a institució desconeix bona part del seu passat, i és cert. Bé, ja arribem a l'any 73, en la que la coordinadora ja s'estableix com a tal. Fem molta feina a la coordinadora, tant a nivell pedagògic com a nivell de gestió. Es feien moltes reunions, sempre fora d'hores de treball, amb un sacrifici dels treballadors molt important. Per això es van tirar aquestes escoles endavant, tot per crear un model d'escola. Jo crec que és una de les importants tasques que va tenir, no tasques, més aviat joies que té l'Ajuntament de Barcelona, que és el model de les escoles Bressol. Un model que ha estat copiat no sols per Catalunya, sinó també el resta de l'Estat, inclús en molts fora d'Europa i a fora. Les escoles municipals, quan en època de Maragall, van anar creant també uns canvis importants per anar adaptant-se a les escoles de la coordinadora. O sigui, l'Ajuntament va fer-se seu el model de les escoles, d'aquestes escoles, posant personal més qualificat, tenint menys la ràtio més ben feta. O sigui que l'Ajuntament va donar un gran impuls al que eren aquestes escoles. Bé. En quant a la mena de lluites que es van fer, no cal parlar-ne més, perquè ja és bastant conegut, i si no, en el llibre estan detallades. A partir de l'any 2002 va començar a haver-hi un canvi important. Ja s'havia intentat, temps abans, en l'època d'Eulàlia Vintró, ja s'havia intentat que les escoles Bressol fessin un tomb per abaixar els costos. Però posar més escoles, més nens, més infants, més espais familiars, més del que fos, al mateix pressupost, com podeu pensar, era fer un disbarat. Però l'any 2002 es va fer un canvi important i s'ha canviat bastant el model. El model d'aquestes escoles, que tan orgullosos estem, doncs no es pot dir que s'ha malbaratat, però actualment és molt diferent. És molt diferent perquè el personal s'ha passat de dues persones fixes a una, per grup, amb ajuda. Però no és el mateix. Eren dues responsables per cada grup abans i actualment és una responsable per grup amb ajuda. I això sembla que no, però ha canviat l'estructura de les escoles, i molt. No sé, nosaltres, quan estàvem a les escoles, havíem fet molts estudis, moltes recerques, i tot això actualment ha quedat aparcat. Els nens estan bé, això sí. I si vols que afegeixi més coses? Tu mateixa. Bé, de fet tenim prou temps i anem molt bé de temps, perquè a més de que tot això ho has explicat molt àmpliament en aquest llibre,
Jo crec que has dit diverses o dues o tres coses molt importants. La primera cosa important que has dit és que no s'ha reconegut prou les escoles bressol. Encara falta. Perquè avui mateix, si no hi hagués bressol al darrere d'escola, potser seríem més i tot aquesta sala. Ja dic que hi ha molta gent que s'ho mira per YouTube i que d'alguna manera doncs, ja ens en cuidarem que se sàpiga doncs, que s'ha fet això. Però jo crec que és cert que no hi ha l'atenció deguda. Bé, la segona qüestió és que jo crec que aquesta atenció deguda no hi és perquè, tu mateix ho has dit, s'havia d'escriure com havien anat les coses. Jo crec que, en efecte, aquest llibre seria important que doncs, a les escoles de mestres en prenguessin constància perquè és un primer pas per estudiar el que han estat les escoles bressol i el que poden ser les públiques, si més no. I has dit una tercera cosa que abans de que facin preguntes, a mi m'agradaria preguntar-te jo mateix. I has parlat de que tantes coses que hi ha model fet a Barcelona, també hi ha un model d'escola bressol que és fruit de l'impuls de tot un seguit de persones i d'escoles de Barcelona. A mi m'agradaria si poguessis parlar una mica més de com és aquest model d'escola bressol que es pot dir que és fruit de la tasca feta a Barcelona. L'escola bressol, com entenem el model, va ser fruit d'unes trobades conjuntes de personal de totes les escoles en la que es debatia tot. Quan dic tot, vull dir tot. L'hora d'entrada dels nens, l'hora de sortida, els pares a dintre les escoles, els pares no, a dintre les classes, vull dir. Si s'havia de fer colònia, si no, si s'havien d'anar d'excursió. Era debatre-ho tot, com s'havia de menjar, si s'havia de menjar assegut, dret, com. Que sembla senzill, però no ho és. Es debatia tot. Aleshores, amb el debat aquest, el personal de l'escola que havia anat en aquesta reunió passava en els centres debatia i després es portava una altra vegada la coordinadora amb els acords de cada escola. I les escoles acceptàvem. Era vinculant, era que s'havia de fer. I així es va anar formant doncs, tot. Des de quin material podíem fer servir, si s'havia de fer educació motriu, si no, si es treballava per racons. Es va anar constituint tot un model. Entre nosaltres ja ens enteníem només parlant dintre del moviment. I aquest moviment, aquest model és el que es va invertir per fora. Continuem. Preguntes? Comentaris? Tenim un micro, eh? No, ell diu que el micro és allà. No, apa. Endavant. No, sisplau, sí, millor. No, que jo, que... Fa anys que he estat una mica distanciada i m'he anat assabentant dels canvis doncs, perquè he continuat estant connectada amb gent que estava treballant actualment a escoles bressol. He de cridar més? Per mi sí. Com diu sí? Sí. Ella mana. Doncs a mi m'agradaria això, saber escoltar una mica si no ella o la gent que està aquí, que actualment si hi ha algú que està encara a les escoles bressol, com és? I per una altra banda, no és per animar, però jo d'escoles bressol vaig passar a treballar a biblioteques públiques de la Diputació i l'Ajuntament i la situació actualment és la mateixa. Vull dir, hi ha hagut un canvi de quan jo vaig començar el 2000, allà no teníem horari de sortida, treballar, i ara hi ha hagut un canvi molt gran amb el, no ho dic com a consol,
sinó que suposo que també respon una mica a la política dels que organitzen, vull dir, les biblioteques van ser en un moment donat a Barcelona la nota més alta de la ciutadania i de no sé què, i ara doncs la gent es queixa moltíssim, la gent que treballa, vull dir. Per això de com està ara, a mi m'agradaria escoltar-ho, si algú ho pot contestar. A veure si el micro pot... Això. Estava mirant i bueno, sí, suposo, som totes companyes i la Neus i jo som les úniques que estem aquí, que estem en actiu, que estem en actiu. El primer de tot, Montserrat, és agrair-te aquest recull, perquè jo no m'he llegit el llibre, però segur que aquest llibre ens l'hem de llegir, sobretot els que encara hi som, i l'hem d'explicar a la gent que està actualment a les escoles bressol perquè no es perdi. Jo, que en tinc 54, vaig explicant de tant en tant una mica i em miren com una mica, com si dient, ah sí, tot això no, així com ho tenim ara, no ha funcionat sempre, no? I ara tinc una base, no? Allò de dir, no. I Pilar, com funcionem? Ella diu, els nens estan bé. Mira, avui és un dia que nosaltres no hem treballat perquè és un dia de lliure disposició i no hem treballat, i et podríem dir, bueno, sí, estan bé, però si ens ho preguntes divendres que ve, et diré... Nosaltres que hem viscut el poder compartir, bueno, i a més hem estat les dues en una classe també algun any, no? El poder compartir això que deies, no? Aquesta ajuda que tenim. El poder compartir la mirada amb un infant, la mirada de, i aquest infant que et dona una mica de, bueno, no sé com ara explicar-t'ho, no? Que amb els anys, no? Ja m'he acostumat a funcionar sola, però ostres, Neus, i aquest nen, com ho podríem fer-ho, com podríem treballar amb ell, com podríem... Això ho hem perdut. I això que deies, treballàvem des de l'equip de neteja fins l'equip de cuina, fins l'equip tot l'equip treballàvem i en parlàvem, i parlàvem com havíem de preparar el menjar, com havíem de presentar-lo, i tot tenia un per què. Això també ho hem perdut. Anirem explicant coses. No, també volia afegir el tema de que quan acabes la titulació i comences a treballar a les escoles bressol, que no en tens ni idea, jo vaig tenir la sort de començar a treballar amb la Berta. I la Berta, que està aquí, sabia per què feia les coses. Jo no, jo ho feia igual que la Berta, perquè la Berta ho feia així i era per alguna cosa. Llavors, quan posàvem els nens a dormir, li diem, i això per què ho fas així o per què ho fas així, i aprenia amb una persona que portava 20 anys a l'escola i que sabia per què. I llavors em va aprendre moltíssim. La gent que arriba ara, arriba a l'escola, la persona complementària l'acull, i la gent és molt bona gent i ho fan tan bé com pot, però al cap d'una estona o l'endemà es queda sol amb aquell grup d'infants i se'l menja amb patates. Perquè en el millor de l'organització de les escoles se li pot donar un cop de mà i s'intenta i tot. Però no és el mateix. No és el mateix afrontar la primera reunió de pares amb una Berta al costat que sap respondre a tot, que tenir 21 anys i trobar-te en una reunió de pares i no saber justificar les coses perquè no en saps al principi, no saps per què ho fas i si és que ho fas, o, bueno, no en saps, això t'ho dona el rodatge. I això nosaltres hem tingut la sort de viure, i després ara ja ens hem trobat soles en el ruedo, però bueno, ja tenim armes, però la gent que arriba ara no s'ho troba, es troben sols. I llavors és molt difícil aprendre sol. I les ràtios. Les ràtios. Nosaltres al Cargol estem bé per això, perquè és petita. Ràtios, ella no te'n parlarà perquè és l'única escola petitona que queda. Ja estem en una escola que tenen 20 nens per aula, grup de grans, i a la meva escola en tenim 14 o 17. Jo surto bastant contenta quasi sempre i em trobo amb elles, sobretot a la setembre, octubre, novembre, amb elles i amb altres companyes, i estan histèriques i jo
No, però clar, jo en tinc 14 per atendre i dos mans, si elles tenen 20 i dos mans. I ja callem, no? Sí. Per què ens conformem? Més preguntes aquí davant? No, jo dic que ara quan la Montserrat ha dit per què ens conformem, nosaltres vam estar lluitant molt, molt, vam fer moltíssimes coses i penso que la joventut, doncs ara sou joves i que s'hauria de seguir lluitant. Jo penso que sort que encara queda gent com vosaltres que heu viscut també moltes coses, però que ara us diria una cosa, però penso que vosaltres sou les que hauríeu de portar les direccions de les escoles. Ja ho sé que no us agrada, però és així, perquè hi ha directores que venen d'un altre món, que no tenen ni idea de lo que és una escola bressol. Sí, bueno, pues, si no dones el perfil no el deuen donar ells, o sigui, això se'ls ha de fer entendre. Jo penso que sí, que hauríeu d'anar per aquí i forçar la gent que ho fes, no? Perquè és que si no s'acaba, eh? Jo, bueno, la Montse i ens coneixem de fa molts anys, però vas a una escola que tu has estat i et sap molt de greu veure tot com acaba, no? I penso que una, potser ja tenim molta batalla perduda, però jo crec que hi ha una molt important i és les ràtios. No pot ser 20 nens, és impossible, és que és impossible, ni nens d'un a dos anys, 13 nens, és impossible. Nosaltres vam començar amb 6 lactants, jo me'n recordo que deia, mare de Déu, 6 lactants, no podrem, ara en teniu 8, hi ha escoles que en tenen 8, llavors, imagina't. Llavors jo penso que la lluita no s'acaba, que heu de continuar, perquè si no... I gràcies, Montserrat, perquè s'ha d'anar seguint fent això, perquè la gent doncs, vagi sentint aquesta història de les escoles bressol i que aquest llibre, com molt bé ha dit ella, s'hauria de llegir a totes les escoles, fer com una mica un reciclatge, no? Anem a llegir una part del llibre de la Montserrat Bastardes perquè val la pena. Crec que l'IMEP us ha donat a totes les escoles, no? Fer un... Dia la direcció d'escoles. Avui parlarem... Vale? Gràcies, Montserrat. Més paraules? Allà darrere. Jo només volia dir que el model de l'escola bressol era envejable pels que no estàvem a l'escola bressol. Vull dir que el que vau aconseguir vosaltres en aquell període històric per nosaltres era una enveja. Potser perquè teníeu una escola petita i ho fèieu tot més democràticament que les escoles d'una línia que jo estava... Quan ens passaven, quan parlàvem de dues línies ja ens semblava horrible, tanta gent allà i amb tanta burocràcia. Jo penso que és un procés que s'ha passat, però vosaltres vau viure una situació que l'escola primària i molt menys la secundària no ha viscut mai. És a dir, vau tenir uns privilegis guanyats a lluita, però que van crear un model que nosaltres, ara parleu de ràtios, però nosaltres a infantil 3-6 teníem unes ràtios que mai vam arribar a poder tenir històricament ràtios com les vostres o suports com els vostres. Vull dir, jo penso que el model Barcelona és un model que molt important a la història de l'educació de la ciutat i que ara queda com una cosa passada, però jo penso que s'ha de reivindicar com un model a tornar a aconseguir a la llarga, a poc, perquè res és impossible, no? I a vegades també a les altres escoles ens passa que moltes coses pensem que s'ha perdut moltes coses dels que es feien als anys 70 o als anys 80 quan la renovació, la segona onada de renovació, i jo penso que es torna a fer coses i esperem que algú hi posi una mica més de seny i vegi la importància que és l'educació del 03. Més enllà darrere hi ha una paraula. Hola, Montse. No, jo pensava una mica ara que vam poder defensar molt el nostre model perquè el teníem, te'n recordes les lluites del nostre conveni col·lectiu, que teníem el nostre model d'escola posat a dintre el conveni col·lectiu. Això era la guerra que teníem, que ningú en tenia, i érem l'únic grup de treball, diguéssim, que teníem aquest d'això. Jo crec que ho vam defensar, vam fer dues coses. Per nosaltres tant era la ràtio com el que cobràvem, és a dir, estava tot en el mateix nivell. I per l'altra banda ens facilitava poder-ho defensar. Teníem unes eines i els podíem negociar aquestes eines com a conveni. Vull dir, una negociació directa i obligada.
quan això va sortir del conveni col·lectiu, quan això va marxar, aquesta negociació va desaparèixer. És a dir, les ràtios, clar que va haver-hi, no, ara no tornarem a recordar les assemblees aquelles i la maleïda assemblea que se'n va anar tot en orris, no? Però va ser en aquest moment el que es va perdre, va ser quan això va desaparèixer del conveni i que no es va poder negociar. Sí que és veritat que cada negociació perdíem una mica, això és veritat i ho sabem, però es va perdre tot quan va desaparèixer del conveni. Ja, aquesta negociació ja no ha existit, ha existit molt. Llavors negociàvem de tu a tu i després ha sigut una negociació, bueno, no ho sé, molt desvirtuada. Penso que una època va ser aquesta, l'època era defensada d'aquesta manera. Bueno, no sé, tu sabràs millor que jo qui eres abans que jo. Jo no sé si hem canviat tant, però en aquell temps ens posaven un any més per grup i estàvem tots fent vaga. I fer vaga volia dir cobrar menys i molta responsabilitat. A veure, aquí esteu dient una cosa que és bastant inèdita i que val la pena de pensar-hi. Esteu dient que en el cas de les escoles Bressol, acaba de dir vostè, hi ha una relació directa entre la negociació laboral i la innovació, la qualitat educativa. A veure, el principi general de que mestres ben tractats i ben pagats faran millor la feina, això no ho dubta ningú. Però aquí estem parlant d'una altra cosa molt precisa. Estem parlant de que era la negociació del conveni col·lectiu en el qual es fixaven unes condicions que tenien repercussió educativa directa i que en perdre's aquesta negociació s'ha perdut. Clar, jo ara li preguntaré a la Montserrat que ens en parli més, però fixem-nos-hi que és una cosa com molt destacada, molt original, que val la pena que s'expliqui i que des del punt de vista historiogràfic, insisteixo a dir que no ho podem donar per acabat avui, caldrà que algú segueixi estudiant-ho. Per què? Clar, perquè resulta que doncs, tots els que hem estat en el camp d'educació, jo he estat 20 anys mestre d'educació secundària, i d'alguna manera el combat per les condicions del professorat i el combat per la qualitat educativa han anat de parell. Però mai havia passat o mai va passar que del conveni directament sortís això. Home, evidentment que si les condicions del conveni eren més favorables i hi havia menys alumnes, això repercutia. Però clar, en aquest cas era una cosa excepcionalment important. Per tant, el que estem dient, o el que esteu dient és, va ser a través d'instruments de negociació laboral que vam canviar les condicions de la pràctica educativa. Bueno, això és una afirmació històrica bastant excepcional. I a mi m'agradaria que ho expliqués una mica més, també perquè potser val la pena de pensar això com es pot fer o com es pot explicar, perquè valdria la pena que aquí dieu que tot això no es perdi. Bé, resulta que l'Institut Municipal d'Educació, en aquests moments, i l'Institut de Cultura, hi ha la consigna que l'educació va per davant, l'educació va per davant, l'educació va per davant. Doncs bé, jo crec que és una reflexió important sobre com fer-ho perquè l'educació vagi per davant, perquè després tenim que l'educació depèn d'altres institucions, hi ha un consorci complex. Realment es pot dir que és un instrument de negociació laboral el que va canviar la pràctica educativa? És així? Nosaltres ja en el primer conveni ja vam mirar de lligar la qüestió pedagògica per laboral. És a dir, quan dèiem 6 nens per grup, l'Ajuntament ens deia que això era pedagògic i nosaltres dèiem que això era laboral, perquè el mestre és molt diferent com treballa, si en té 4, si en té 6 o si en té 8, com ara. Això es va intentar des d'un bon començament de les negociacions a separar la qüestió laboral de la qüestió pedagògica. I ho vam poder mantenir molts anys, molts. Mira, vam negociar cada 3 anys un conveni i en vam negociar 6, doncs van ser bastants convenis que vam mantenir-ho. Després, al passar les escoles a l'Institut Municipal d'Educació, es va eliminar el conveni específic d'escola Bressol.
i vam passar el de la Casa Gran, que aquí queda molt més diluït tot. Sí que hi ha un apartat per l'escola Bressol, però en la que ja no hi ha ni ràtios ni manera de treballar, perquè una altra de les coses que també era del nostre model, el nostre sistema de treball, era que tothom cobrava igual. I això sí que era una cosa excepcional. Era igual una mestra que una educadora, que la cuinera i que la feinera. Tothom cobrava igual. Això aviat van mirar d'anar liquidant, que va costar molt liquidar-ho, va costar tant com un any sense augment de sou, un altre any amb reprimendes contínues, i al final es va haver d'acceptar un plus pels educadors, però no la rebaixa dels altres, evidentment. Però a partir d'aquí ja hi va haver-hi diferenciacions salarials i també diferenciacions dintre les escoles, perquè va sentar molt malament. Perquè les cuineres, per exemple, deien els nens venen aquí a la cuina, nosaltres els ensenyem moltes coses, nosaltres anem a les classes. És que l'escola Bressol és molt diferent de l'escola. I va canviar bastant el sistema ja amb això. Perdem, a veure, si us plau, amb el micròfon. Nosaltres partíem de la cosa que no fos institucional, sinó que el nen estigués com a casa, no? Per això, com diu la Montse, treballàvem les cuineres, el menjar, els pastissos, tot estava integrat, però... Perquè partíem que cada un era responsable de la feina que feia. I si tothom era responsable de la seva feina, era igual que fossis la feina que fos. També cal era una utopia. També val a dir que ara es va començar a privatitzar tot. Es va privatitzar la cuina, es va privatitzar la neteja, s'ha privatitzat les educadores de suport, per tant, l'Ajuntament s'ha quedat només amb un tipus de personal, o sigui, un mestre per classe i la direcció. Però anava lligat amb la pedagogia tot plegat. Sí, efectivament, aquí estem parlant del model de reclutament del personal i una mica doncs, de la manera de tractar el conveni, però també has dit un altre detall important, dius... Va ser el canvi en el mecanisme de negociació del conveni. Quan aquest conveni es va dissoldre en un marc més ampli, ja tot això, ves-los al darrere, quedava dissolt. Bueno, tot això és històricament molt rellevant, perquè si vosaltres expliqueu i aneu a dir que la qualitat de l'escola Bressol i el model Barcelona depenia de la modalitat de negociació del conveni, amb bona intenció us diran m'ho expliqui perquè no ho entenc, i amb mala intenció diran, escolta, aquest senyor és que té una idea esbiaixada de lo que és laboral i de lo que és educatiu. Clar, ja heu dit, no es podia separar, era inseparable i era fonamental. Bueno, jo crec que una mica potser hi ha més paraules que es vulguin preguntar per aquí, algú més que vol dir alguna cosa? Doncs per acabar, a mi m'agradaria que vist que la Montserrat ha tingut l'interès i el valor de publicar aquest llibre, de demanar-vos que d'alguna manera, sobretot les que esteu en actiu, que ens ajudéssiu a fer que això no sigui l'última vegada que en aquesta sala es parli de la qüestió de les escoles Bressol. Que hem d'aconseguir, com el dia que vas tu, doncs aconseguir que vingués mitja humanitat, que vinguin altra vegada, però ja amb un plantejament més de reflexió històrica. Com us deia, hem treballat força en el museu sobre el tema de sostenibilitat, no gaire, sobre habitatge ho estem fent, sobre educació i canvi urbà, déu-n'hi-do, i ara vam començar a treballar sobre unes jornades que es deien Barcelona Hospitalària. Bueno, això de l'Hospitalària, no sé per què, però omple només que diguis Barcelona Hospitalària. Per tant, perquè hi ha una reflexió que tothom veu molt clar. Vol dir que aquí encara hem d'intentar que aquest tema històric important, que a més doncs encara caldria aprofundir sobre les modalitats de la República o les modalitats de la transició, clar, ja fa molts anys de tot això que expliqueu, no? Perquè quin any va acabar aquesta negociació conjunta, perdó, aquesta negociació específica del conveni de tothom i només per les escoles que juntava el nombre d'alumnes amb el professorat. De quants anys parlem enrere? 30 i pico.
Més o menys algú recorda quan es va canviar la modalitat de combina de negociació? Passa el micro, sisplau. Ja em passeu el micro per allà que ens ho expliquin. No, no, sí, passa'l, que sí. Dic jo que sí, home, passa'l, passa'l. Sí. Clar, és que ara estava comentant que segurament que és del 2002, potser, Montse, oi? Tu sabràs millor que nosaltres, perquè... Eh? 2002. 2002. Bé, per tant, fa 18 anys, fa dues dècades, és molt temps. Per tant, és història. De manera que alguna reflexió més hauríem de fer i jo, per acabar, vist que aquesta vegada ja li havíem demanat a la Montserrat l'esforç, crec que us l'hem de demanar a vosaltres. La primera, que si voleu continuar rebent informació de les coses diverses del museu, ompliu aquell fulletó i una miqueta deixeu el paper, això és propaganda. Però la segona és que si el tema val la pena de tractar-lo històricament, que ara una mica sí, que com ha passat, la Barcelona Hospitalària va néixer de gent que estava a la sala, com vam parlar d'un altre tema, ara sí que la continuïtat d'aquest tema depèn més que hi hagi l'interès per fer-ho arribar al museu, són pocs. I per tant, si no us escrivim, no és desinterès. I torneu. I si no us escrivim, hi torneu. Són molt pocs. La ràtio no us l'explico perquè us en faríeu creus de la ràtio. Però creus, creus. Però, de totes maneres, val la pena insistir i pensar com aquest tema el podem introduir com un dels grans temes educatius. Per part nostra, hauríem també de mirar les hores de repensar d'altres qüestions en relació potser a d'altres països, en relació a com ha anat. Acabarem una reflexió que de vegades comparativa va bé. Si mai us hi veieu en cor i si ens animeu a fer-ho i busqueu com fer-ho, perquè nosaltres ja dic que no ens en sortirem sols. El model educatiu finlandès, que tants miracles fa, no existeix. El que existeix és que des de molt petits hi ha una inversió de mitjans i de personal en el sistema educatiu formal i informal que té una presència i una omnipresència a tot arreu, des d'escoles d'art específiques pels nens, festivals de música i cinema i concursos específics per nens, el que és una vida escolar que des de molt petitets fins a molt grandets s'hi dediquen una gran quantitat de recursos. Que allò no és un miracle, no, perquè això de que els finlandesos són els més feliços del món i per tant, doncs home, només cal veure que amb una mica més de vot que també van millor vol dir que tanta felicitat tampoc és certa, però que tenen una capacitat educativa impressionant, ho dic per no mitificar, ja veieu que no mitifico, és que em parla família on són, per tant conec una mica el tema i el que us puc dir és que realment val la pena comparar i que una mica el que caldria algun dia, nosaltres tenim molt bona relació amb Helsinki i amb Tampere, per motius diversos. Si mai féssim alguna cosa de la història educativa, doncs se m'acut que estaria bé fer 0 a 3, Finlàndia i, o Helsinki i Barcelona, models comparatius. Una història de mig segle o així. Si mai algú s'anima a fer-ho, ja veieu que de pistes i de ganes no ens en falten. L'únic que caldrà fer-ho d'aquí uns mesos, perquè això vol dir els calés de la traducció, i ho fan en anglès, no cal anar al finlandès, però que una mica hem de tenir traductor. Penso que és un dels temes que, a més, si demanem suport i aneu a veure, segur que tots el coneixeu, el Joan Subirats o la senyora Trunyó, però el Joan Subirats mateix, escolta'm tu, que al museu hi va haver-hi un debat 03, que pensem que és molt important, que el museu ens va obrir les portes a continuar-lo i voldríem fer alguna cosa de pensament i escola 03. Que potser això ho hauríem de fer, què sé jo, per la Bienal del Pensament. I en la Bienal del Pensament, dir pensar de 0 a 3 és pensar de 0 a 33, a 43 i a 93. Potser hauríem de trobar una manera de fer-ho. Crec que és molt i molt important el tema. Penso que el futur de les ciutats, de la democràcia i de les nacions va per aquí i jo no us en puc dir més. Només us puc dir que no en sé res, avui he après moltíssim, també havia après aquí doncs, amb el llibre de la Montserrat. Ara hi ha algú que demana la paraula. Endavant. No, que volia dir que jo recordo, que és així com medio anècdota o medio lo que sea, dues coses. Una, que en aquell moment,
Jo vaig començar el 77 i vaig marxar el 2000 i el 03 era, o sigui, per pares, educadors, institució, era la base de l'educació i del creixement dels nanos. La base era el 03, això per una banda. I recordo, perquè havíem viscut l'experiència en diferents escoles, que havia vingut gent d'Itàlia, de la regió Emília, havia vingut d'Anglaterra, havia vingut gent a estudiar i a observar. Nosaltres vam tenir una dona, Helen Penn, que suposo que va estar en alguna altra escola, va passar un mes a la nostra escola observant el diari, el treball que es feia a les escoles Bressol. Quina escola era aquesta? L'escola Bressol Xiroi. Xiroi. Però vull dir, no ho dic tant perquè fos la nostra escola, sinó no, perquè era l'aire que respirava en aquell moment. Va ser un moment de transició també, portes obertes, es van experimentar moltes coses. Vull dir que jo després, quan vaig fer magisteri, a posteriori, a mi em van convalidar dues assignatures per explicar coses de quan havia estat treballant a Escola Bressol, em van convalidar dues assignatures per explicar això a classe. La professora em va dir no cal que vinguis a les classes. Això a modo d'anècdota. Bé, ara abans de no tanquis tu el digues, digues. En prou de l'Ajuntament, perquè sembla que l'hem deixat molt malament últimament, però una de les reivindicacions que havíem fet nosaltres també era l'augment d'escoles bressol. I amb això també havíem manifestat-nos perquè hi haguessin més places públiques. No, compte, jo el que volia dir, no sé si m'he explicat malament, és que en aquests moments hi ha una gran sensibilitat per a aquests temes a l'Ajuntament. I el que deia era que doncs, el propi tinent d'alcalde Joan Subirats havia dit l'educació és el que ha d'estirar tot el camp cultural i que a partir d'aquí doncs, jo miraré de dir-li alguna cosa. Hi ha tot el tema 03 que és fonamental i que jo crec que en aquests moments de sensibilitat és un moment que jo l'únic que feia era dir des del museu donar pistes sobre coses que es poden fer i que si vosaltres no hi esteu al darrere en aquests moments, després ja les coses roden, però posar-los en marxa en honor al llibre que tu has fet, jo crec que hi ha el terreny adobat si entre tots empenyeu i ens empenyeu a fer-ho, però no que quedi clar que en aquests moments hi ha una sensibilitat que cal aprofitar. Tu mateix ho has dit, aquest llibre s'ha desencallat i feliçment és publicat. Bé, doncs que això se sàpiga i per tant doncs és un crit, també és un moment d'optimisme perquè potser alguna cosa es pugui aconseguir en el sentit del que havíeu dit, d'aquest model doncs, de Barcelona. Ara prima més la quantitat d'infants que poden anar a escola que la qualitat. I el nostre temps primava més la qualitat que la quantitat. Tot i que demanàvem més places. Ara hi ha 102 escoles i aquí en parlo de moltes menys. Ah, dona més servei, sí, però la qualitat... Doncs si vols dir alguna cosa... Tu mateix, endavant. No en tinc ni idea. Doncs, moltes gràcies a tothom. Bona nit i bona sort.